La raó de ser del Born Centre Cultural és la decisió que en un moment determinat va prendre l'Ajuntament de Barcelona de conservar les restes arqueològiques que havien aparegut en el subsol de l'antic mercat del Born. Aquestes restes són un testimoni de les prop de 1.000 cases que van ser enderrocades cap a l'any 1717 després de la Guerra de Successió. I gràcies a l'existència de l'edifici del mercat s'han preservat d'impactes urbanístics. Per mi, un dels reptes fonamentals ha estat encaixar aquest projecte dins d'un projecte molt més gran, que és el del propi centre, el del propi projecte del Born, que va començar doncs, fa gairebé 12 anys o més enrere i que ara doncs, ja es troba convertit en un centre cultural obert i al qual li toca donar resposta a tota una recerca que s'ha anat fent al llarg d'aquests anys i que també li toca apuntar quines són les recerques que en un futur proper i llunyà es poden tirar endavant. Com més sabem del nostre passat, més sabem cap a on volem tirar cap al futur. Aquest gran jaciment, que és dels més grans d'Europa, que ens pensem que ja està excavat, ens n'adonem que encara ens ha de dir moltes coses. I aquesta necessitat de donar a conèixer el jaciment i tota la recerca que s'hi ha dut a terme va fer que ens plantegéssim crear una eina en format d'aplicació mòbil. Una de les coses que ha passat al Born, al Centre Cultural, i a les intervencions arqueològiques que s'han desenvolupat, és que tenim moltes dades, però aquestes dades, un cop fetes les memòries arqueològiques, s'han quedat com en un punt, no? S'han quedat sense aprofundir-ne més. Llavors, l'aplicació ha permès plasmar, per exemple, unes planimetries amb molts d'aquests materials i situar-los amb la planta arqueològica, amb el que ha facilitat també la possibilitat de que tu puguis anar jugant de qui vivia cada casa i quin tipus de materials hem trobat en aquestes cases. Per restituir les cases potser no tenien suficient informació. Hem hagut de fer més recurs, diguem-li, dels coneixements que tenim de les característiques físiques dels edificis de Barcelona per aplicar-los en el cas del Born. No hi ha res cert en arqueologia, estàs dubtant i aquest dubte és el que et fa avançar amb el coneixement. I en el fons és això, és una feina d'equip, una feina on tothom té el seu paper i és en aquest treball d'equip on tothom posa el seu coneixement que creixem. Ha estat com una espècie de work in progress, de manera que ens ha tocat anar analitzant les possibilitats que teníem per poder seleccionar quins eren aquells elements o aquells temes que volien desenvolupar en aquesta APP, que de moment la considerem la primera de moltes. Jo crec que ha demanat de molta generositat per part de tots aquest projecte. Com s'aborda l'estudi d'un espai com aquest? Des de, tant de la història de l'art com de la historiografia, com dels propis materials, com de l'arqueologia. És a dir, no t'ho trobes fet i no t'ho trobes llegit, sinó que a través d'inputs, de restes, de visions, d'observar, doncs has d'anar traient aquestes conclusions. La idea que havíem tingut en aquesta aplicació és fer una restitució històrica de les façanes del jaciment. És una proposta molt ambiciosa, extremadament ambiciosa, i precisament per aquesta ambició, la proposta que apareix a l'aplicació és una proposta basada bàsicament en un dibuix lineal, per evitar precisament la problemàtica que genera el nivell de contingut que comporta fer un aixecament d'aquesta mena. L'Emiliano és un personatge, sense sexe ni condició, que fa uns 75 centímetres d'alçada i que, per tant, és un element de referència que col·loquem a totes les nostres restitucions. Tot i la seva aparença minimalista, aquesta aplicació és molt complexa, perquè té diferents nivells i diferents tipologies de continguts. Hem treballat amb un equip molt divers i on cadascú és especialista en la seva matèria. I hem anat recollint totes aquestes veus per donar-los forma i buscant sempre un equilibri i una coherència. Hem estat treballant vora un any. Però per què? Perquè el nostre lema, el nostre objectiu era ser d'una rigorositat essencial. El rigor ha marcat una línia molt forta a l'hora de prendre decisions estètiques i de contingut. Hi ha molts apartats de l'aplicació que podríem haver vestit amb textures i amb elements molt més detallats, però realment només volíem posar allò que sabem del cert que era així. També per donar-li aquesta aire de recerca, més que no un escenari imaginari. És important aquesta dada, perquè la voluntat de tot l'equip sempre ha estat la de ser el màxim de fidel a la realitat física. La gent es pensa que una producció d'aquesta mena es pot fer en 15 dies, amb dues o tres persones, es pot fer d'una manera molt ràpida, es pot fer d'una manera sense contingut, sense raonament de contingut, i això és una falsedat descomunal. El jaciment explica tantes coses que realment ens vam adonar que l'APP quedava petita o quedava curta respecte de les possibilitats que tenia el jaciment. Només ens hem cenyit a l'època del 1700, perquè penseu que el Born, el seu origen és del segle XIII i tot això que hem jugat només ara amb aquesta aplicació es pot fer en èpoques posteriors.
Ara ja ens estem plantejant una col·lecció de papers del Born en el qual puguem encarrilar i explicar tots aquests coneixements que s'han anat generant i que es generaran de cara a un futur. El que jo penso que dona l'aplicació és la possibilitat d'apropar-te a un profund desconegut que és la història física de la ciutat, que sempre és desconeguda. I aquest apropar-te a la ciutat ens fa més ciutadans, ens fa més respectuosos amb el patrimoni i permet entendre, conèixer millor la gent que ha estat aquí, que havia estat aquí i els que estem aquí encara a hores d'ara. La porta oberta a poder anar a buscar el racó més amagat, que ni tan sols venint aquí i fer la visita doncs puguis veure, això és un luxe pels visitants i per nosaltres mateixos. Tenim les restes arqueològiques fins a una cota, però gràcies a l'aixecament rigorós de totes les façanes, de totes les cases, a mi com a mínim m'ha sorprès de la magnitud de la tragèdia que va ser l'enderrocament d'aquestes 1.000 cases. Penso que aquesta app sorprendrà molta gent. És una app que jo crec que té un nivell força alt d'informació, a diferència d'altres apps que podríem considerar semblants. Ens trobem en una nova etapa de la digitalització. Fins fa poc, tot s'enfocava a digitalitzar el món que ens rodeja, les idees i conceptes i les recerques fetes al llarg dels anys. Però això ens situava en un escenari on teníem molta informació digitalitzada, però l'usuari no especialitzat no tenia eines per interpretar-la o analitzar-la. Hem d'aprofitar la tecnologia per crear noves eines que ens permetin interpretar aquests materials existents. De res serveix tenir un jaciment escanejat en 3D si només hi pot accedir un tècnic des d'un superordinador. L'aplicació està programada per iOS i Android, de manera nativa per aprofitar al màxim els recursos de cada dispositiu. I el mòdul 3D està basat en Unity. Entre tots hem aconseguit un producte que jo crec que no té altres paral·lels, com a mínim que jo conegui d'aquesta potència, i com a mínim a mi m'ha permès veure no només que el que hem fet està molt bé, sinó tot el que podem fer a partir d'aquí, a partir d'aquesta aplicació. Escanejar un dels jaciments més grans d'Europa ha estat una tasca gairebé faraònica. Vam haver de crear un flux de treball a mida per poder planificar, executar i processar tota aquesta immensa quantitat de dades. Estem parlant de 22 gigas d'informació comprimida obtinguda a través de 252 estacionaments làser, que ens van proporcionar un núvol de punts de més de 1.950 milions de punts útils. A la vegada, n'obteníem la textura mitjançant fotografies 360 graus que vam haver de processar per igualar-ne el color. Tota aquesta informació formava una malla 3D texturitzada d'un pes gegantí, que hem reduït un 0,03% per tal de fer-la accessible des de dispositius mòbils. Parlem de que el Born és una foto fixa d'un moment concret, no? Però per mi tenir aquesta eina també és una foto fixa d'aquest moment i a partir d'ara sempre tens un punt de referència. Vam haver d'escanejar el jaciment al llarg de diverses nits, per una qüestió logística amb el Born Centre Cultural, però sobretot també per tenir un control molt més exacte de la llum. A més, el 40% del jaciment es troba ocult sota la balconada i hi ha zones que són completament fosques i inaccessibles. O sigui, vam haver d'il·luminar amb llum artificial tot el perímetre per poder captar la textura real de les restes arqueològiques. Això és una documentació gràfica que tindrem també com de punt de partida també a nivell de treball del dia a dia de restauració, de poder veure com estava, com no estava, si ha canviat, si no ha canviat. Vam tenir en compte el fet que aquesta app es pogués entendre no només des d'aquí, sinó també des de l'altra punta de món. Per això, potser alguna vegada sentireu dir que en el nostre equip no només hi som els que l'hem format, sinó que també hi ha un senyor, que és un senyor de Pequín, que volem doncs, que aquest senyor entengui l'app doncs, pràcticament com si estigués in situ. No? La clau ha estat trobar l'equilibri a l'hora de plantejar i mostrar els continguts entre un llenguatge més tècnic o especialitzat i un llenguatge més amè, pensat pel públic més general. No estem fent una recreació, no és un invent, no és un joc, és una proposta de com podia haver estat, com nosaltres diem sempre, i potser no era del tot així, però sí arquitectònicament funciona, i per tant és vàlid, la restitució és absolutament vàlida. Hem fet un buidatge de tots els inventaris, de tots els materials en els que hem pogut datar en el segle XVIII, gràcies als materials ceràmiques i numismàtics, llavors, a partir d'aquests materials, fer la recerca de les coses que després hem mostrat a les planimetries. I aquesta voluntat d'apropar el patrimoni a un públic molt ampli i variat va demanar que el disseny de l'aplicació fos el més clar i entenedor possible, seguint sempre les línies d'estil del propi centre. Ens podem moure per tots els apartats d'una manera molt senzilla i de seguida convidem l'usuari a sentir-se un investigador, ja sigui comparant els plànols de la línia al temps, explorant el jaciment, interpretant les planimetries de materials,
identificant les façanes o caminant pel barri del 1700. Partíem d'un model 3D existent de la Barcelona de 1700. I a partir dels nous estudis de les façanes que s'han fet per aquesta aplicació, hem pogut actualitzar la part que ocupa el jaciment dins de la maqueta. A més, s'ha optimitzat perquè per primera vegada un usuari pugui navegar-hi lliurement, ja sigui des de qualsevol lloc del món, com caminant pels carrers de la Barcelona actual amb una experiència geolocalitzada. Seguir explorant les vies que permetin donar a la gent les eines per tenir el coneixement d'això que està veient. La principal característica d'aquesta aplicació és que és molt transversal i permet des d'algú que sigui del gremi, per exemple, que sigui un historiador, que sigui una persona, un arqueòleg, descobrir coses per si mateix, perquè el fet que tu et puguis moure lliurement per l'aplicació pots anar descobrint coses que a les visites no pots veure i que també no fa falta que siguis un historiador per tu mateix fer-te el teu propi recorregut o aprendre coses per tu mateix. I el patrimoni és riquesa, i és riquesa de tots. És riquesa dels de Barcelona, és riquesa vostra i és riquesa dels de Pequín. És riquesa per tothom. Només aquest fet ja ens obliga i de fet ens compromet a poder explicar el valor patrimonial i històric d'aquestes restes i creiem que a més és un deure que com a equipament tenim doncs, per no només els ciutadans de Barcelona sinó per tot el món en el qual vivim que sàpiguen no només el que aquí hi poden trobar sinó també tot el que aquí hi poden i hi podem aprendre.